Parlem ara tot seguit del 850 aniversari del monestir de les Avellanes. L'efemèrides commemora aquest 2016 i per això des del monestir han organitzat diversos actes que s'aniran organitzant al llarg d'aquest any. Un dels més destacats és l'acte inaugural, el que donarà el tret de sortida a aquest seguit d'esdeveniments que tindran lloc durant aquest any. L'acte inaugural es farà concretament, com ja els anunciàvem la setmana passada en els informatius de Ràdio Balaguer, aquest proper dissabte, dia 20, a 2:45 de la tarda a l'església del monestir. Per parlar-nos d'aquest acte i de tots els previstos al llarg d'aquest 2016, avui ens acompanya a l'informatiu de Ràdio Balaguer el Robert Porta, que és el director del monestir. Molt bon dia i benvingut a Ràdio Balaguer, Robert. Molt bon dia a tots i moltes gràcies per convidar-nos. Gràcies a tu per venir, per explicar-nos tot això que ara de seguit ens explicaràs. Enguany, dèiem, feu 850 anys, de seguida parlarem dels actes per commemorar aquest aniversari, però abans, potser una mica per situar els oients, podríem començar, Robert, parlant de la història del monestir, de quins són els seus orígens. Suposo que és una cosa molt llarga, però en podríem fer un breu repàs, oi? Sí, 850 anys són ja bastants anys, però bé, el monestir de les Avellanes és un monestir fundat concretament l'1 de febrer de 1166 i de la mà dels comtes d'Urgell, Ermengol VII, Dolça de Foix i el bisbe d'Urgell. I per viure, i van viure fins al segle XIX, l'ordre dels premonstratesos. És una ordre religiosa poc coneguda a casa nostra perquè en realitat Avellanes va ser la casa més important de tota l'antiga corona catalana-aragonesa i per tant de Catalunya, i també va ser la casa que va generar altres monestirs, altres filials arreu del territori, la més llunyana per ser a Mallorca. Avellanes doncs, és una casa, com diem, molt antiga, que va ser el centre espiritual del comtat d'Urgell. De fet, l'època d'esplendor, de major esplendor, és l'edat mitjana, que és quan els comtes d'Urgell doncs són els seus benefactors, els seus patrocinadors, i això ho veiem clarament per les grans donacions que li fan en poblacions, per exemple, com Bellcaire d'Urgell, o moltes propietats aquí a Balaguer mateix, no? I també pel fet de que l'elegeixen més d'un comte, no? com a lloc d'enterrament. De fet, Avellanes és el panteó del comtat d'Urgell. Com passa el monestir a mans dels germans maristes? Perquè aquí des de fa molts anys potser el coneixem com això, el monestir de les Avellanes, el monestir on hi ha els germans maristes. Sí, de fet la història recent, perquè els maristes hi són des de fa poc més de 100 anys, és amb una altra congregació, perquè els premonstratesos van ser expulsats l'any 1835 amb la desamortització de Mendizábal. Llavors va ser una època molt negra pel monestir, perquè va ser l'època en què es va espoliar tot el patrimoni de la casa. Recordareu que els sepulcres dels comtes d'Urgell estan a Nova York, precisament en aquesta època en què es van vendre, però no les restes dels comtes, que sí que continuen a l'església, no? Els maristes ja arriben precisament al final d'aquesta època, en 1910. Ells compren la casa perquè necessitaven un espai on ubicar-hi el seu seminari, i precisament va acabar sent, després de 85 anys, la casa on s'han format, de fet, més germans maristes de tot el món. Va ser un seminari internacional i l'actual superior de la congregació va ser format en aquesta casa. L'any 1994, malauradament per la baixa de vocacions, doncs ja es va tancar en aquesta funció i va ser quan comencen a plantejar el projecte actual, no? Hi ha encara germans maristes al monestir, Robert? Sí, de fet són l'epicentre, no, de la casa. Són 19 germans maristes amb dues comunitats. Una comunitat que són els germans grans, els germans que porten la finca i que també hi ha el servei d'infermeria, i després la casa d'espiritualitat és una altra comunitat que són els germans que acullen a les persones que ens visiten, no? Avui en dia, com definiries el monestir de les Avellanes? Què és, segons tu, aquest monestir, aquest temple actualment? Clarament és un monestir de portes obertes al servei de les persones, de la cultura i del territori. Aquest jo diria que és el lema que els germans van voler a partir de l'any 2000, fer això, fer un monestir de portes obertes per a que les persones de fora doncs, el gaudíssim, no? De fet, és molt visitat, no? Sí, podem donar xifres si voleu, perquè ofereix molta diversitat de serveis. És un monestir del segle XII però adaptat al segle XXI, i anualment doncs, només el que és l'hostatgeria doncs, rebem prop de 10.000 persones. Visites guiades doncs, en fem entre 8 i 9.000, també depèn de l'any. Per tant, és un dels centres atractius i atractors, no, de visitants de la comarca. De la comarca i de fora, de més enllà, també, Robert?
Sí, de fet, a veure, el visitant que ve sí que és estranger, principalment i un gran nombre de l'àrea metropolitana de Barcelona, però ara mateix vam tindre visitants de la Índia, tenim també jueus que venen amb el tema dels vols que van al Pirineu, no? És a dir, tenim visitant estranger i tenim visitant de casa, però el que volem sobretot amb aquest 850, i ho he de destacar, és les persones de proximitat, perquè de fet Avellanes, i ho hem de dir, és una casa emblemàtica en primer lloc per la gent de la demarcació, per la gent de Lleida. Tot i això creus que és prou conegut o encara no, Robert, aquí a la nostra Potser és conegut, demarcació. Jo crec que tothom de per aquí el coneix, però poc visitat per la gent d'aquí. Jo crec que ens hem d'animar més a visitar-lo perquè amaga un patrimoni molt interessant i a més hi ha uns serveis també a disposició de totes les persones d'aquí. Jo crec que tothom més o menys el coneix, tothom en algun moment l'ha visitat. Potser també el desconegut i el que animo a la gent és a fer la visita guiada, perquè aquesta història de 850 anys sí que està per descobrir per molts de nosaltres. Doncs, si et sembla, parlem d'aquests 850 anys, d'aquest primer acte que tindrà lloc aquest proper dissabte. Podem dir que és l'acte inaugural, tot i que el dia 3 de febrer ja vau organitzar un aplec a l'ermita del Sant Cap a Vilanova de la Sal, Sí, l'aplec del Sant Cap va ser l'acte simbòlic d'obertura del 850 i vam escollir l'aplec del Sant Cap perquè cal dir que és la tradició viva que manté la gent de Vilanova de la Sal que enllaça amb els orígens del monestir. Penseu que el Sant Cap és un... De fet, la gent de Vilanova venerava la relíquia del Sant Cap avui desapareguda i aquesta relíquia era el fundador del monestir de les Avellanes. Per tant, és una tradició que enllaça amb la història del monestir pròpiament, no? Parlem-nos d'aquest acte del proper divendres, dia 20 de febrer. Robert, un acte inaugural a partir de 2:45 de la tarda. Sí. En què consistirà? Aquest és un acte commemoratiu de caràcter institucional, per tant ens acompanyaran diverses autoritats del món civil i religiós, vinguts del Bisbat, la Diputació de Lleida, de la Generalitat, però que és un acte obert a tothom i que volem que l'Església s'ompleni, no? Perquè està fet per tots nosaltres, per totes les persones. L'acte constarà amb un repic de campanes amb la cofreria de campaners que ens donarà la benvinguda. Sabeu que vam recuperar les campanes del monestir de l'any 2011. Després entrarem a l'església, que és on es centrarà la major part dels actes, i hi haurà una conferència per part del doctor Joan Busqueta de la Universitat de Lleida, que ens parlarà dels orígens del monestir. Farem una ofrena floral als comtes d'Urgell, com hem comentat, els sepulcres dels comtes estan enterrats a l'església, i finalment amb l'Orquestra Simfònica Julià Carbonell de la Diputació de Lleida doncs farem un gran concert que crec que serà, tot apunta que sigui molt espectacular. A part d'aquest acte, que serà, com dius tu, segurament molt espectacular i que congregarà moltíssima gent, perquè és un acte obert a tothom. Sí, esperem. El nostre objectiu és omplir l'església i que tothom gaudeixi d'aquesta efemèride, no? A part d'aquest acte, deia, n'heu organitzat moltíssims al llarg d'aquest 2016, Robert. Sí, de fet, hem fet tot un programa d'activitats. El Monestir de les Avellanes ja és una casa que al llarg de l'any fem moltes activitats, però aquest any volem, doncs, amb el 850, doncs, si pot ser, doncs, donar-les a conèixer més i fer-ne més, no? Ens pots comentar algunes d'aquestes activitats, sí? En primer lloc són els actes propis del 850, com acabem de comentar, i que ja aprofito també que una cosa que no se us escaparà a tots els que us visiteu el Monestir de les Avellanes és que estarem restaurant el claustre romànic. El Monestir de les Avellanes té l'únic claustre romànic sencer de tota la comarca de la Noguera. Això és un patrimoni que cal preservar i nosaltres així ho fem aquest any. Quan vingueu veureu que el claustre està en obres, però no tanquem, fem un monestir, un obert per obres, no? Continuarem oberts i farem visites perquè pugueu conèixer aquesta realitat. Un claustre que en el seu dia, perdona Robert, va ser declarat bé cultural d'interès nacional. Sí, des de l'any 31 el claustre i el conjunt del monestir està declarat patrimoni, és bé cultural, i a més també estem dintre del pla d'abadies i monestirs i convents, que el que fa és que tot el patrimoni del monestir històric i artístic estigui protegit. Era necessària aquesta restauració o és necessària, Robert? Des de l'any 2010 ja ens havíem posat en fort, no? Perquè és una restauració sí que necessària. Havíem vist que el claustre s'estava degradant molt ràpidament, especialment pel tema de les humitats, i vam trucar de seguit al Centre de Restauració Béns Mobles de Catalunya i altres professionals que ens van alertar, no, d'aquesta situació. A partir d'aquí doncs, hem engegat tot el projecte
i amb la publicació per part del Ministeri de Foment de l'1% cultural ens hi vam apuntar i per sort doncs, ens han dit que sí. És una obra que costarà 492.000 euros aproximadament, són molts diners, i el 75% serà aportat pel Ministeri. Per l'1% cultural sí, aquest. A través de l'1% cultural, que com a patrimoni que és ja hem pogut participar. L'altre 25%, Robert? L'altre 25% ens tocarà a nosaltres i ens tocarà també buscar col·laboradors i patrocinadors. Estem oberts amb això perquè són molts diners però bé, creiem que ho havíem de fer i per tant hem impulsat i hem tirat endavant això, sí. Parla'ns ara d'aquests actes que tindran lloc paral·lels a la restauració d'aquest claustre durant aquest 2016, Robert. Per un costat, i com hem comentat, la Casa d'Espiritualitat Marista, són germans maristes, cada any organitzen el que nosaltres diem Avellanes d'O. Són activitats que el que pretenen és que les persones, en grup o individual, doncs, són de caràcter espiritual, de caràcter de reflexió personal, de motivació, i això ho impulsen els germans. Com a Casa d'Espiritualitat, dintre de la xarxa de cases d'espiritualitat que hi ha a Catalunya, doncs nosaltres en som un referent, i aquí hi ha tot un conjunt molt variat al llarg de l'any d'activitats. Després tenim la Pasqua, evidentment, d'Avellanes, dintre d'aquestes activitats més religioses que es continua celebrant des de fa més de 40 anys. I fora de totes aquestes activitats ja de caràcter religiós i espiritual, hi ha l'Espai Cultura, Art i Música, que hi haurà exposicions durant tot l'any a la sala capitular, com sempre, artistes quilòmetre zero, que diem, no? Artistes de proximitat. El quart cicle de concerts, música i patrimoni, des de fa ja 4 anys portem músics als espais patrimonials del monestir i enguany doncs, també ho volem continuar fent, i si tot va bé el dia 5 de juny intentarem fer un acte popular amb grallers i si podem portar els castellers de Lleida, ho estem intentant, doncs serà un acte popular obert a tothom també. Després tenim conferències, cursos variats. Segurament coneixereu les jornades d'història del monestir, des de fa 7 anys que les estem fent, sí. I que enguany el tema és coneixement i cultura als monestirs medievals, i que ja comencem a organitzar-ho, no? I també des del servei d'arxius, sabeu que tenim l'arxiu del monestir, l'arxiu Gavín, és patrimoni documental que tenim a la casa, doncs i l'arxiu comarcal de la Noguera estem intentant fer una conferència aquí a Balaguer per donar-vos a conèixer a tots aquest patrimoni, no? Feu visites al monestir, com deies abans, i també a aquests 2 arxius, l'arxiu del propi monestir i l'arxiu Gavín. Quan tenen lloc? S'ha de reservar prèviament? Com funciona el tema de les visites, Robert? Una de les coses que s'ha volgut fer des del principi és donar a conèixer, com diem, aquest patrimoni tant documental com històric que té el monumental, no? Que té el monestir. Per tant, fem visites guiades en cap de setmana a les 6 de la tarda els dissabtes a partir de l'horari d'estiu, ara l'horari d'hivernes a les 5, i els diumenges a 2:45 hi ha visites guiades, tenen un preu econòmic a 3 euros per persona, i per el que fa entre setmana o les visites als arxius es demana reserva prèvia amb un grup mínim de 5 persones perquè pugueu fer aquestes visites. Per altra banda, als arxius evidentment podeu fer les vostres consultes documentals, estem dient l'arxiu Gavín té unes 400 consultes d'estudiants, d'investigadors al llarg de l'any. Robert, no ens has comentat un acte que veig aquí, una presentació en aquest cas, una presentació del vi del 850 aniversari. No sé si és que encara no s'ha acabat de lligar aquest tema o... Sí, estem acabant de perfilar. És a dir, també es preveu la presentació d'un vi, eh? Sí, hem fet, a veure, sabeu que el monestir de les Avellanes, tothom que ha passat per davant veieu les vinyes, i de fet gràcies a les vinyes del monestir de les Avellanes l'any 2010 Os de Balaguer va entrar a la denominació d'origen Costes del Segre i estem dintre de la ruta del vi de Lleida, no? Tothom que hagi vingut a la botiga, al restaurant, ha pogut degustar el nostre vi, i aquest any el que estem intentant fer en col·laboració amb la cooperativa d'Artesa és una edició especial de 850 ampolles de vi per a col·leccionista, no? Properament segurament anunciarem doncs, quan les presentarem i quan estarà a disposició de tothom, tot el que és amant del món del vi, no? Esteu satisfets de totes aquestes jornades d'història medieval que feu al monestir, de tot aquest tipus de conferències que feu al llarg de l'any fins ara, Robert? Estem satisfets perquè creiem que fem una feina important de difusió, no? Tant del coneixement de la cultura des del monestir, creiem que és un lloc molt adequat per fer aquestes coses, i també de dinamització de la comarca. Una casa com les Avellanes, en el projecte que hi han fet els germans, doncs creiem que juga aquest paper de dinamització de la nostra comarca.
Pel que fa a les jornades d'història, estem molt satisfets perquè hi han passat més de 300 alumnes, diversos professors, no em feu dir ara la quantitat, però de 13 o 14 països diferents, i hem tractat fins a aquest any el nou tema, doncs fins a 7 temes diferents a l'entorn de la història de l'Església i la religiositat. Sabeu que és un curs de la universitat, amb la Universitat de Lleida, i per tant és atraient, no?, de moltes persones interessades en la història. També he de dir aquest any que gràcies al Consell Comarcal de la Noguera i a les aules d'extensió, les aules universitàries d'extensió de la gent gran, farem 2 trobades al monestir, no? Aquest any la gent d'aquí de Balaguer que està a les aules vindrà a visitar-nos per fer la visita precisament al monestir i la visita als arxius. El monestir de les Avellanes, Robert, amb algú li pot sobtar això, però també col·labora en diferents activitats esportives que es fan per la zona. Sí, de fet, una de les coses que tenim a l'entorn del Montsec, no?, de tot aquest patrimoni natural que tenim, és que es fa molta activitat esportiva. Som centre BTT, hi ha tot el tema del kayak, hi ha tot el tema del parapent, hi ha tot el tema de l'escalada, no direm del senderisme i el Montrebei, no?, i el congost de Montrebei. Llavors, amb les agrupacions que per aquí organitzen coses, sobretot les Peülles, el Club Excursionista Les Peülles, que són d'Avellanes, del municipi, doncs aquest any intentarem que la sortida o el final de la 4a marxa que fan ells cada any doncs es faci a les Avellanes. També passa per les Avellanes el Noguera Bike Race, que organitza des d'aquí l'Associació Esportiva Noguera Sport Bike, la cursa de BTT Ermitaños, que també ja és molt coneguda, i després amb la Marató de TV3 col·laborem amb el torneig de pàdel a Lleida. Això ja des de fa uns anys i aquest any també, no? Doncs molt bé, Robert, no sé si vols afegir alguna cosa més al respecte de tots aquests actes o del monestir. No t'hem preguntat la restauració del claustre fins quan s'allargarà. La restauració del claustre durarà, això és el que està previst, uns 9 mesos. Anem una mica enrederits en l'inici d'obres, però ara ja... Bé, la intenció doncs és que comenci la restauració i acabi aquest mateix 2016. Sí, l'objectiu és que acabi abans d'acabar el 2016, i precisament a la inauguració de la restauració serà l'acte de clausura del 850, però no m'atreveixo a posar data perquè les obres ja se sap que sempre poden enrederir-se, no? Doncs molt bé, no sé, com deia, si vols afegir alguna cosa, Robert, que ens haguem pogut deixar. No, res més, només convidar tothom a l'acte del dia 20 i també, evidentment, a que veniu a visitar el monestir de les Avellanes. És una casa oberta i per la gent, no?, de la comarca i per qui vulgui visitar-nos. Doncs molt bé, agraïm al Robert Porta, director del monestir de les Avellanes, que hagi participat en l'informatiu de Ràdio Balaguer i haver vingut doncs aquí a explicar-nos tots aquests actes en commemoració del 850 aniversari d'aquest temple. Gràcies, Robert, que vagi molt bé i molta sort. Moltes gràcies a vosaltres.